Aquest producte televisiu s'estrenarà a l'abril i s'emetrà de dilluns a divendres en directe a les 10 de la nit el prime time de les televisions locals. La cobertura bastarà 8 comarques, Baix Ebre, Montsià, Ribera d'Ebre, Terra Alta, Ports, Matarranya, Alt i Baix Maestrat, un territori on viuen 300.000 habitants. L'objectiu és resseguir en mitja hora les notícies més destacades de la jornada en aquesta àrea geogràfica amb forts vincles socioeconòmics i culturals. Una projecció de la llengua i cultura compartides i també d'altres àmbits com l'econòmic, i per tant des del govern de Catalunya la voluntat és d'estranyar llaços amb total normalitat, com és el fet que ho demostra aquest informatiu. La paraula seria normalitat, passar de viure d'esquena a viure amb normalitat, a conviure amb normalitat. Defendre i portar endavant tot un conjunt de propostes de col·laboració, de cooperació en tots els àmbits comunicatius dels nostres respectius territoris. El naixement d'aquest programa s'emmarca en l'estratègia actual de la xarxa d'impulsar informatius territorials.